Hola, bon dia, soc l'Adrià, soc un dels guies del Centre Europeu, suposo que la majoria ja em coneixeu. Abans que res, espero que estigueu bé de salut, que estigueu passant aquest confinament tan excepcional a casa vostra, tranquil·lament, de la millor manera possible. Per part dels guies del Centre Europeu no ens aturem i hem pensat d'oferir-vos alguns d'aquests continguts que en condicions normals us explicaríem tot passejant pel carrer, en un nou format digital que pugui arribar a les vostres pantalles amb la intenció d'alleugerir també aquestes hores de confinament. En el meu cas estava preparant amb molta il·lusió la sortida de la Barcelona dels Comtes Reis, de la Barcelona medieval, que és la segona part d'aquests dimarts històrics, però evidentment la situació ha fet que s'hagi hagut de posposar i per tant el que faré serà fer-vos un petit tast d'alguna de les coses que veurem durant aquesta sortida. Concretament us parlaré de la Casa de la Ciutat, que va ser la seu del Consell de Cent. Aquesta institució de govern municipal es va formar el 1249 gràcies al privilegi que Jaume I atorga a la ciutat. I en aquell moment, aquesta primera assemblea es reuneix a la plaça del Rei davant del batlle i el veguer, que eren els agents reials, i allà dirimeixen els assumptes que preocupen a la ciutat de Barcelona. El 1265 aquesta institució ha anat creixent, ha anat evolucionant, i per tant trobem ja que té 4 consellers amb un càrrec anual, assessorats per un gran consell de 100 membres que se li dirà el Consell del 100, i d'aquí el nom Consell de 100. Aquest Consell del 100, en el moment que ja té un centenar de membres, necessita trobar un lloc on reunir-se de manera més còmoda que no pas a la plaça del Rei, i per tant el primer lloc on comencen a reunir-se serà al convent de Santa Caterina. El que passa és que el 1369, quan ja porten bastant de temps reunint-se allà, hi ha tot un seguit de desavinences entre el Consell de Cent i la Inquisició, que la Inquisició era una institució que estava formada per els frares dominics, que eren els que també residien al convent de Santa Caterina. Llavors, aquestes desavinences entre el Consell de Cent i la Inquisició va fer que el Consell de Cent acabés abandonant el convent de Santa Caterina i busqués nous llocs on poder-se reunir. En aquest sentit, es començarà a reunir llavors al convent de Sant Francesc, on hi ha avui dia el govern militar davant de les drassanes, però aquell lloc també se'ls queda petit, llavors es reuneixen a la casa del notari Simó Rovira, que era un dels membres del Consell de Cent, que tenia un palauet al carrer de la ciutat. Llavors acaben adquirint aquell palauet i el 1363 ja fan la seva primera reunió oficial en aquest nou indret, en el Saló de Cent, que han reformat expressament per acollir el Consell de Cent. El 1399 la institució demana al mestre d'obres Arnau Bagués que realitzi una façana que estigui a l'alçada de la importància que havia aconseguit el Consell de Cent en aquest moment, i aquest senyor Arnau Bagués es farà una façana gòtica on destaquen els seus grans finestrals, destaquen també les figures de l'arcàngel Sant Rafael i de Santa Eulàlia i Sant Sever, que eren els dos primers màrtirs vinculats a Barcelona. També hi trobem a sobre de la porta d'accés, aquesta porta adovellada, els escuts de Barcelona i de Martí I Romà. I un fet curiós és aquesta bancada que trobem a la part baixa, a la qual s'hi pujava per uns petits esglaons i que no servia per seure, sinó que era el lloc des del qual els consellers, quan acabaven les seves reunions, podien pujar amb més facilitat els seus cavalls per tornar a casa. Un altre fet que destaca d'aquesta façana gòtica és el plec que fa a la seva banda dreta, un plec molt curiós que no s'acaba d'entendre, i que es deu a la construcció durant el segle XIX de la façana
neoclàssica de l'Ajuntament de Barcelona. Fins a principis del segle XIX, on ja avui dia la façana neoclàssica de l'Ajuntament, hi havia l'església de Sant Jaume, que va donar nom a la plaça de Sant Jaume, i una petita font també dedicada a Sant Jaume. Sembla que el 1820 aquesta església es va incendiar i per tant doncs, va quedar mig enderrocada. Llavors, entre el 1820 i el 1847 es van fer tot un seguit d'obres de reforma per tal d'acabar d'enderrocar l'església i ampliar la plaça, construint-hi doncs, una nova façana neoclàssica per l'Ajuntament de Barcelona. Llavors, en aquest moment és quan es motila la façana gòtica i una part de les peces que s'havien perdut es reenganxen a la part del darrere de la façana neoclàssica. Per això avui dia la façana gòtica doncs, fa aquest plec tan curiós. Doncs bé, fins aquí aquesta petita píndola d'història. Espero que us hagi agradat i bé, espero que ens puguem veure el més aviat possible. Molta força i ànims. Fins aviat!